a.m. to 7 p.m. To 7 p.m.? Yeah, It's 2 hours. okay. Aquí hi ha tota una secció de Freddy. Està feo. Wow. El Freddy seductor. Mireu, atenció, que he vist el vestidito de la miércoles. Atenció al preu. Ai, que no puc. Un momentet. Can you grab it? Yeah. 45 pavos. No sé, s'han passat una mica, no? He trobat un traje xulíssim que és poc halloweenesc, però per un carnaval jo això m'ho posava. Així calentita. What is that? Oh, it's a jack. How much? 65 pavos. That's cool, I like it. It's not even... Can you open it though? Oh yeah, you can open it. It's actual mental But it's not even patchwork. It's like... Mare meva. Aquí hi ha traje de pepinillo, traje de pizza, traje de pollo, traje de vaquita, de platanito. El T-Rex aquest, que té tot quisqui, val... Quan val? 90 pavos. Bueno, de gorila, de hot dog. És que es veu que el Halloween no és així com de por. Aquí ja tothom es posa el traje que els hi dóna la gana. De senyora que va a la compra. Which one you like? Oh, peanut butter jelly. Mira que són divertits. ¿Qué es esto, por favor? Brother, I aquí hi ha tota una secció de cures, monges i coses interessants. Mare meva. Moltes monges. Estan molt de moda les monges. This one, you like this one? You don't like that one? You just see that one? Oh, let's go! No! Look at that one. It's the same. I think it's the same one. Either way, nice. It's the same thing. Nice. You see old men covered, and then boom, mini skirt. But you also have the long one. També està, si voleu anar més tapadets, hi ha per tothom aquí, eh? I si voleu anar de Verge Maria, també. Aquí hi ha tota una secció de prisioneres i policies. Teniu el normal, l'apretadito, el minifalda. Vale, no està mal, no està mal. I aquí posa secció de les gorretes de policia i les porres. Està interessant. Babe, how much is the hat? 25. Mare meva. For a pretty crappy hat. Ah, té brilli, brilli. Brilli, brilli. A fake taser? També hi ha tota una secció de payasetes asesinos. Són una miqueta ridículs, però... ¿Esto qué es? Ah, és la màscara. Ui, que va despeinado. Ara, aquí. Ali. Tot aquest costat és payasetes asesinos. He trobat la secció d'armes. M'ha agradat aquesta, el cuchillo carnicero, que val 17 pavos. I li puc posar una miqueta així de sang. Però és que no sé si em vull gastar els diners per una cosa que utilitzaré durant 2 hores. Bueno, així és la botigueta aquesta, que l'han obert només per uns dies. O sigui, quan acabi Halloween això tornarà a estar tancat i posaran una altra cosa. Anem a mirar què hi ha per aquí. Oh,
A veure, per últim us ensenyaré aquesta àrea de bichitos i de bebès. Dios, quin mal rotllo. What is this? Aquest és mono. Okay, I like this one, yeah. Però això, mare meva. Ai, no. Ai. M'agrada la rata. Esta soy yo. Rata. I aquestes són les palomes de la Rambla de Tarragona. A veure si passa algú. Ai, que susto! I wanna get close. You wanna get close? They're both moving. That one's moving too. This is going to jump. No. Crec que no m'acostaré gaire, Que no m'ha seguit. Ha passat per l'altre costat per no passar pel costat de les coses. Ai, que mal rotllet. Aquest d'aquí. Aquest no fa res. Tampoc. Bueno, ja sortim. No he trobat res. Era tot molt car. No volia gastar-me jo aquí 20 pavos per un gabinet que utilitzaré unes hores. Però bueno, no està mal. Wow. 1 week later. Doncs aquí han ficat aquests cotxes tan xulis i en canvi d'anar de casa en casa a demanar caramelos i xocolates, pues vas de cotxe en cotxe. Estem com en una zona comercial. I estem a la cua per entrar a la Casa Encantada, que no sé si podré gravar. Jo ho intentaré. Hi ha trajes molt xulos. Que per cert, aquí en el Halloween la gent se disfressa, mira, de qualsevol cosa. No és tothom vestits de zombis i això. Aquí pues cadascú es fica que els hi dona la gana. Video interview for the channel. How do you feel about the haunted house? I don't want to go, man. Why not? I have big phobias of the house and I'm being forced to go. Why? Why are you scared? Like, you know they're like normal people. It's the plastic mask. Why? The one show, Goosebumps, where the mask fuses into the face and never comes off. Plastic mask is not it. What about the mask that you're wearing? This is plastic. No, it's paper. Està una mica cagat, però bueno, ja entraré jo a la primera i que me segueixin. How was it? I like it. You didn't like it? Hell no. You didn't like That it? was so claustrophobic. That's fun. They're not even mine, I borrowed them from a friend. Mireu la decoració dels cotxes. Oh! ¿Habéis a l'agosset? Boníssim. Està aquí tranquil·lament. Where's Yogo? Oh, look at that! Doggy! Mira'l, allí ve amb el sopar. Aquí està amb el sopar. What is this? I want this. Una galleta de la fortuna del Panda Express.